Hola, molt bon dia, amics i amigues de l'Assemblea Nacional Catalana. Enhorabona per ser de nou a la nostra Assemblea Anual, a l'AGO, per continuar debatent cap a on anem, cap a on fem avançar el nostre país, per fer realitat la república que vam defensar tots l'1 d'octubre i que volem que continuï, que volem continuar construint aquesta república de tothom i per a tothom, que tantes vegades hem vist i hem dit en positiu. Us agraeixo molt que em doneu l'oportunitat d'adreçar-vos unes petites paraules. Com sabeu, també soc sòcia de l'Assemblea, vaig tenir la sort d'estar al Secretariat Nacional amb molts companys i companyes en anys també crucials, i ara hi tornem a ser, en un moment crucial pel nostre país. I des de l'Assemblea estic segura que continuarem contribuint a escoltar a tothom, a parlar amb tothom i a continuar explicant que tenim una idea de país, que tenim un projecte de país obert, inclusiu, per fer aquesta república de les persones i per a les persones, i que no caurem en la tentació de la divisió ni tampoc caurem en la tentació dels que volen provocar violència. Continuarem com sempre, amb molt d'amor, amb aquest somriure que, malgrat tot, és el que els fa més mal als que ens volen dividir, i amb aquest amor també per totes les persones que formen part del nostre país. Molta força, molts ànims, i des d'aquí us envio una abraçada molt gran i molt bona feina a l'AGO també. Fins molt aviat.